No et deixis engabanyar pels mots grandiloqüents, carnívors o assassins. En el pur regne dels perdedors guanyen els mots menuts, que lluen en silenci. Avui, Sant Jordi 2020 i 48 dies de confinament, celebro el dia llegint-vos alguns poemes de la meva estimada poeta i amiga Nora Albert, pseudònim d'Helena Alvarado. A l'Helena la vaig conèixer als anys 80 al bar llibreria La Sal. A ella i a la Mari Jordà, a la Maria Mercè Marçal, a la Carme Riera. L'Helena és poeta, assagista, traductora, crítica literària. Llegiré un poema que es diu Supervivent. Salvat del naufragi i sense papers, els cartrons li fan de matalàs a una estació anònima. El farcell que li fa de coixí somnia el rescat d'altres països, aguaits de nous horitzons. Però mal dorm, perquè el son atia malson pels companys negats i engolits per l'urc d'una enfurismada mar. I mal dorm, tot ignorant que les lletres impreses que li fan de llençol, pròlegs i epílegs de dissorts, rubriquen sa pròpia història. Aquest poema és de Tentacles de cel i l'Helena me'l va dedicar amb aquestes paraules. Amb tot l'efecte intacte a través dels anys i panys. També voldria fer un homenatge a totes les editorials i llibreries que treballen amb amor i passió i que consideren el llibre alguna cosa més que un producte.